Fa 28 anys, jo era molt jovenet i vaig venir al concert que va fer Lluís Llach aquí al Camp Nou. Aquell dia vaig conèixer un noi del País Valencià que em va dir: no ens exclogueu del vostre somni. No podem permetre que Espanya i França decideixin quins són els límits de les terres catalanes. Fa cosa d'un mes, parlant a Mallorca amb un amic, em deia: si podeu fer un estat, feu-lo, però feu-lo ample i llarg i deixeu les portes obertes. La llibertat no serà completa si no és lliure la nació completa. Una nació està per damunt de resultats electorals concrets, d'analfabets que legislen sobre la llengua i de partides de corruptes que saquegen del treball del poble. I la nostra nació és la de Ramon Llull, l'Eleusies Marc, i va de Fraga a Maó i de Salses a Guardamar. I tenim un exèrcit que fa 300 anys que ens defensa i gràcies a ell no ens hem estat destruïts com a poble. I aquest exèrcit es diu cultura, i els nostres soldats són mestres, actors, escriptors, científics, investigadors, i els milers de milicians voluntaris de la cultura popular de cada poble i cada barri. I aquest exèrcit està arreu, desplegat, a punt i armat arreu dels països catalans. I amb aquest exèrcit farem de la nostra nació una terra lliure. Les fonts del Ribagorça, el cor de la Noguera, paro el meu cotxe i resto badant. Les alzines que s'allunyen al capvespre, de la terra surt quelcom sobrenatural. Lluny les mentides i els errors, lluny la injustícia i la por. És l'amor qui m'empeny a estimar la justícia que aquesta terra m'està demanant. Èlia Badia, Toni Letxa, Joan Vilalta, guanyarem també pels qui ens han deixat. Per l'eix del Llobregat, pujant a Berga, se'm fa evident dels homes el progrés. Pels boscos i els rius que abans eren nets, paisatge fet a clapes que ens han cremat. Potser sí, sortim endavant, tots gaudim d'oportunitats. Però mentre l'home no entengui la raó d'estimar l'indret on viu el seu tant jo, seguiré lluitant enmig la fredor com una flor que neix en pal de gel. Embriac d'amor, llenço el puny al vent, jo vull per demà la meva terra lliure ser. Seguiré lluitant com una flor que neix en pal de gel. Embriac d'amor, llenço el puny al vent. Independència per canviar-ho tot.
com flors de xena arreu, sacsejats pels vents de llibertat, ens fa més dignes i hem pensat. Seguiré gritant enmig la fredor. Fora Sari, llençols de Guaris, fora!
veo aquí yo, de lo que veo yo, tres o cuatro, de lo que estoy viendo. Yo diría dos. ¿Ves? Sí. Te pasa, después de la prensa, siempre. Pero... yo de lo que veo... Luis.
entrar. ¡Es la que crema!
costs. Thank you.
patronal, anem a cremar la patronal, per masclista i patriarcal. Això no és un regulament. Perquè la dia, no sé si te'n recordes aquell dia que vam fer tancat amb la está preparado. Vale, sí. Thank you.
Ten la respuesta. La nit es nuestra. Va apareció. Ten la respuesta. A la tarde. O sea, bien.
es que si es benvingudes, benvinguts a tots a Tarragona. D'aquí pocs minuts, més enrere, aquí. D'aquí pocs minuts començarem una sèrie d'actes, sisplau, no us mogueu. Hem d'esperar que arribi tota la gent cap aquí al davant perquè tots puguem veure el que passarà aquí d'aquí pocs moments. Si us plau, les persones que han de fer el pilar casteller, un pilar de dones que farem aquí al mig, si es poden anar col·locant al mig per anar preparant. Gràcies. Déjate una foto, ¿eres una mala llet? ¡Ay! ¡Pues no te pasa! ¡Pues la otra! ¡Cómo no te la voy a creer!